Els Ballesteros ho han tornat a fer. La gala dels cordobanes ha plegat uns 300 convidats al Saló de l'Hotel Urpí per continuar consolidant la unió d'aquest poble andalús amb el sabadellenc. Enguany els premiats han estat Juan Moreno, president de l'Associació de Veïns de Can Rull, per la seva tasca com a activista veïnal durant més de 60 anys. La sòcia de l'entitat, Carmen Pino, que ha estat homenatjada per la seva trajectòria com a docent, i l'emissora de ràdio comunitària Torrente FM. Presidida per Joaquín Lesmes, la cita ha comptat amb la presència de l'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés. Acompanyada per l'equip de govern, s'ha retrobat amb l'alcalde de Sant Sebastián de los Ballesteros, Francisco Javier Maestre. A més, s'ha estrenat com a convidada la delegada de la Junta d'Andalusia a Catalunya, Esperanza García. Aquest esdeveniment ja és insígnia de la ciutat i dona el tret de sortida a un any ple de propostes a càrrec de l'agrupació.